El títol són 70 metres, aprofitant la distància que hi ha des del taller fins aquí, no? I aleshores, pensant què podia exposar, donada aquesta proximitat, vaig pensar com que la sala fos una ampliació del taller. Exposar coses que o tinc en procés, a part de les peces que faig habitualment, també algunes que van en una línia diferent i que són simplement investigacions de potser d'altres llenguatges. I també, doncs, per exemple, com els panells aquests d'aquí darrere, que són peces noves que estan fetes expressament. Com que havia estudiat escultura també, que en el fons és el que més m'agrada, independentment del material, he acabat fent servir el fang, i una de les coses que pots fer amb la ceràmica és maquillar-la una mica com si fos un altre material. Jugar amb la textura perquè semblin peces una mica més toves. La línia aquesta de frontera entre que és tot el mateix material però que es pot confondre, no sé, sempre ho he trobat com divertit.